La geografia de Sant Gervasi, amb diversos torrents que travessaven el territori, ha condicionat moltíssim la seva història. Això va fer, per exemple, que les comunicacions tardessin molt en arribar i, en general, ha suposat un obstacle en l'evolució del barri. La vida s'ha anat transformant a mesura que el paisatge se l'anava, diríem, dominant. Travessar el carrer Balmes era un esport d'aventura, quan allò era una riera, diríem, no? Per tant, aquesta és una de les coses que m'ha impressionat. Marta Luna és l'autora d'aquest llibre editat per l'Ajuntament de Barcelona. Explica de forma molt didàctica la història de l'antiga vila de Sant Gervasi de Cassoles. Determinats edificis, determinades cases, han tingut una vida agitadíssima. I poso com a exemple la Tamarita, que de ser finca burgesa, habitada per burgesos, la família Krivinkel, després altres famílies, va passar a ser una txeca i ara en aquest moment és un parc públic. Sant Gervasi és un territori amb molt poca documentació històrica, per la qual cosa l'autora també ha recollit dades del projecte de memòria oral del Centre Cívic Vila Florida. Per això el llibre està farcit de vivències quotidianes quan parla de l'època que va dels anys 30 a l'actualitat. Ha sigut molt emocionant tota la participació de la gent, com s'ha embolcat, com ens han explicat el barri que coneixem ara, aquest imaginari de com era abans, de com es bellugava, com és la gent d'ara, de com ha anat visquent, no? Com ha anat evolucionant tot. La presentació del llibre al Centre Cívic Vila Florida ha omplert la sala de veïns del barri interessats pels seus orígens. I és que, com explica l'autora, el coneixement del passat ens ajuda a interpretar el present i, sobretot, a mantenir la nostra identitat. D'aquí la importància de llibres com aquest, que ens apropen la història més local.